Perquè ha revolucionat el món empresarial amb la seva experiència en màrqueting, negocis i tecnologia, l'organització dels premis decideix entregar la menció de la dona a Txell Costa! Gràcies. Revolucionar no, només he currat. Gràcies per l'organització, per l'amor que heu posat a tot, per fer-nos possible portar la canalla aquí. Ho sento pel senyor del català perquè li hem donat la nit. Hi haurà un dia, no, abans que res, gràcies a la meva parella i als peques perquè avui no dormirem, però gràcies per fer-ho possible. Hi haurà un dia que aquests premis no seran necessaris, ara per ara ho són, perquè el 2% de finançament que aconseguim, o sigui, les startups a Europa, la pasta que es mou entre startups, només el 2% és per a empreses femenines. El 80-85% de les decisions de compra les prenem nosaltres, però la majoria de grans campanyes encara les fan homes. Així, amb tot, el 75% de les cures recauen en dones i són feines no remunerades. És un suma i sigue, no? Llavors, gràcies. Aquest premi, evidentment, no és meu, és de totes nosaltres. Gràcies per remar contra corrent. Gràcies i... Estic nerviosa, perquè intento fer de totes. Això, que això no és per mi, que seguirem lluitant, no encaixem en aquests motlles tradicionals. Moltes de nosaltres no tenim xarxes, no tenim recursos, però, perdoneu l'expressió, però seguirem donant pel cul els que ens frenin, ens posin sostres de vidre i no ens permetin brillar. Gràcies.